Hola, què tal? Bona tarda. Seguim amb el programa Jo entreno a casa by Cube i us porto una altra classe de pilates per avui dimecres tarda. Mira, no necessites altre material que la colxoneta i pots anar descalç. Ens començarem estirant panxa en l'aire i ara repassarem la posició en què és important treballar a la primera part dels exercicis que t'ensenyaré. La posició de la pelvis, sí? Tenim 3 posicions. Jo treballaré amb la neutra, espero que tu també i que l'entenguis bé, però també tenim la posició de la retroversió o imprint o l'anteversió. Mira, anem a repassar-ho. Ens col·loquem panxa en l'aire i amb els genolls flexionats, deixant els talons a davant dels teus 2 isquions. Aleshores, col·locaràs les mans, els talons de les mans, recolzats a sobre les crestes ilíaques i els dits de les mans al damunt del teu pubis. Per saber si estàs en posició neutra, les 2 mans t'han de quedar paral·leles. Entre dits de les mans i taló de les mans han de quedar paral·leles. Si els dits estan per sobre de les mans, sàpigues que estàs amb una retroversió o amb un imprint, sí? Recorda, baixa amb el pubis, recolza el pes al sacre fins que tu escoltis que les mans queden completament planes o paral·leles al terra. Si al revés tens el taló de les mans per sobre de la punta dels dits, és que estàs amb una lleugera anteversió. No tens contacte de les costelles al terra i ara aquesta posició no m'interessa. Recorda, deixa que les costelles s'aplanin al terra, mantén la teva curva natural a la zona lumbar i vull que posis el pes al sacre, sí? Respecte a les teves curves naturals de la teva esquena. Pots deixar els braços llargs al costat del cos i a partir d'aquí, escoltant la teva posició a la columna, començarem a pujar una cama, després l'altra, però observant que no es modifica la teva columna. Abans de començar a pujar les cames, comencem a fer un parell de respiracions pilates i comencem. Inspires pel nas, portant l'aire dintre dels pulmons, no la teva panxa. Has de sentir que el pit ha pujat una mica i que les costelles s'han obert cap als costats. Abans de deixar anar aquest aire per la boca, activa des de baix de la vagina, des de baix del teu pubis, sí? I com si tinguessis gota de pipí i no vols que surti enfora i deixes anar l'aire. Això ho fas un segon abans d'expulsar l'aire. Inspires novament, l'aire entra pel nas, el portem a dintre dels pulmons, no hem pujat les espatlles. Recorda, connecta tota la fàscia de baix, els òrgans, vagina, pubis, i estreny, ves traient l'aire, estreny, nota la cintura, com es va reduint, tu notes la connexió que fas interna. I una última, inspires, deixa que l'aire entri pel nas, inspira profund, has omplert els pulmons de cap a cap, connectes sol pèlvic i deixes anar l'aire tot fins al final. Vas traient i nota com es va estrenyent aquesta capa tan profunda que tenim aquí sota el melic. Notes com tot aquest transvers s'ha activat. A partir d'aquí, inspires, puges la cama dreta flexionada 90 graus i exhales, baixes. Canvia de cama. Inspires, puges, cama esquerra, exhales, baixes. La cama que puges, mantens el peu en punta. I recorda el que t'he dit d'inici. Fas aquest moviment des de la cadera i observes que no es modifica la teva columna i que tu tens sempre el control des d'aquí davant l'abdominal. Ara seguirem a treballar amb les cames a dalt, les 2. Segueix, continua. 3 més. Si tens algun problema lumbars o molesta molt l'esquena, quan estiguem a dalt amb les 2 cames, tu et pots quedar al terra amb una. La resta, som-hi. Puja cama dreta, puja cama esquerra i ens quedem aquí dalt. No cal que es toquin els genolls, mantenim els genolls paral·lels. I ara torna a escoltar la teva esquena. Recorda que recolzes cap,
la zona de les costelles, que és la dorsal alta, i posa el pes al sacre. No col·lapsis amb la lumbar al terra. Pes al sacre i des d'aquí inspires, baixes a tocar terra amb els ditets del peu dret sense estirar el genoll, exhala, torna a pujar i alternes amb l'esquerra. Inspiro, baixo, exhala, puja. 6 més. Fes aquesta baixada i pujada sense modificar la part alta de les espatlles. Quan jo baixo una cama noto que no perdo el contacte de les costelles. 4 més. Inspira la baixada, exhala al pujar. Nota la tensió a la part baixa, l'abdominal. Pensa en aquelles respiracions que hem fet d'inici. Et queda una, però vull que vagis al teu ritme. Perfecte, queda't a dalt amb els dos genolls flexionats 90 graus i ara em puges els dos braços. Des d'aquí portes el braç dret a darrere inspirant i exhala, torna. El mateix amb el braç esquerre, inspira, vas a darrere, exhala, torna. El braç arriba a l'alçada de l'orella, no ha de tocar el terra. I torna. Les mans alineades amb el braç, Una més i juntarem el moviment que estic fent ara de braços amb el de les cames. Quedes amb els braços llargs, els dits apunten a dalt al sostre i deixa'm els braços immòbils, estira la cama dreta, abans hem anat a tocar terra amb el peu, ara estiro el genoll i torna. Inspires, allarga la cama esquerra i torna, exhala. La teva esquena no s'ha modificat des que hem començat la classe. La panxa no surt mai en fora, per això és important la respiració pilates. Tu deixes anar l'aire a la tornada i has de tibar cap endins. Busca la sensació d'excavar a dins de la teva abdominal, o, com jo dic sempre, envasat al buit. Treu tot l'aire de la panxa a la tornada. Anem a combinar. Estira cama dreta endavant, braç esquerre enrere. Inspires, allarga, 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 allarga i torna, exhala. Genial, canvia de costat. Estires cama esquerra, estira braç dret, a darrere i torna, exhala. Depèn de la teva força abdominal si podràs baixar més la cama a prop del terra o menys. L'important és que si tu vols baixar molt la cama a prop del terra, no perdis la connexió de les costelles al terra. La teva mirada a dalt al sostre i notes el coll relaxat. 2 més i queda't amb aquesta seqüència perquè ens canviarem de posició i faràs el mateix exercici des d'una altra posició. A última, m'abraço els genolls, aixeco el cap i faig un petit impuls i amunt. Des d'aquí ens col·loquem a quadrupedi. Per tant, si t'hi fixes, estem en la mateixa posició que estàvem ara. El que passa que ara l'esquena no tenim cap referència, però has de seguir buscant treballar amb la pelvis neutra, com abans. Recorda que si poséssim els dits al damunt del pubis, mans a les caderes, hauríem de tenir les mans paral·leles al nostre sacre, ni endarrere els dits ni endavant. Per tant, aquí el sacre que quedi ben pla, que no se'n vagi cap a baix en retroversió i que no apunti cap a dalt amb anteversió. Hauríem de mantenir un got d'aigua aquí al damunt i s'hauria de mantenir. Directament des d'aquí començaràs l'exercici que acabàvem de fer quan estàvem mirant a dalt al sostre. Estira bé els braços, no vulguis anar mai amb el pit al terra, allunya el pit de la colxoneta i prepara't, inspires, estira cama esquerra, braç dret endavant, inspirant a la pujada, exhala, baixa i canvia de costat. Inspira, allarga, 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 no és anar cap a dalt al sostre, sinó allargar la cama junt amb el braç contrari. Farem 5 més. Allargues, vols tocar paret del davant, vull tocar paret del darrere.
i evito que em caigui la panxa al terra. En queden 3. En queden 2. L'última. I des de la posició de quadrupèdia, inspires i prepara els ditets dels peus. Separa amb els genolls del terra 2 ditets i aquí dalt exhala. No he modificat la columna i baixo a terra, toco amb els genolls, inspira, braços forts i puges a dalt els genolls, els separes només 2 centímetres, traient l'aire, exhalant, aquí dalt. Aguanto uns segons. Quan has d'inspirar, baixes a baix, en porto 2, en farem 8. Puges a dalt, aguanto uns segons mentre es duri tota l'exhalació. Exhala, allunya les espatlles de les orelles i baixo. Inspires a baix, no modifico, segueixo amb la pelvis neutra. Allargues el coll com si volguessis tocar amb el cap la paret de davant. 3 més, inspirem a baix i exhala. Una última, però alerta que ho compliquem. Em quedo dalt, exhala, com sempre. I ara inspira, desenganxa els dits del peu dret de terra i baixa, exhala. 3 més. Puges, braços forts, no modifico la pelvis, la columna no es mou. Una més, peu en flex i amb control baixo els 2 genolls al terra. Des d'aquí baix em preparo per anar a fer la cama esquerra. Inspiro amb els genolls al terra, puges a dalt, separa els 2 genolls 2 centímetres, exhala, exhala i quan hagis acabat de deixar tot l'aire, treu els ditets del peu esquerre i puges. Inspira, exhala. Evita que vagi pujant i baixant la pelvis. 2 més. I exhala, una més. Puges, baixes amb control, genolls al terra. I des d'aquí ens girem i ens anem a sentar sobre dels 2 isquions. Sí? Abans de començar estirem una miqueta aquesta columna. Anem a buscar els turmells. Perfecte. I un cop hem estirat aquesta columna una miqueta respecte a l'exercici que acabem de fer, anem a seure sobre del sacre i dels nostres 2 colzes. Les mans planes al terra i anem a finalitzar la sessió, que tu després pots repetir, sí? Amb aquest exercici. Estiraràs les 2 cames, llargues al terra i recorda, no t'abandonis, sí? No estem a la platja, d'acord? Per tant, tornem-hi amb el que estat dient sempre, recolzo el pes al sacre i els 2 colzes es volen allunyar de la colxoneta. El pit puja cap a dalt al sostre. Des d'aquí estiro les cames, estiro els dits dels peus en punta i pujaré inspirant amb la cama dreta, puges, inspira, inspira fins on tu puguis, canvia la posició del peu flex, baixes, exhala, no toco el terra, tornes, inspira, vull tocar el sostre amb el dit gros i baixes, exhala. Recorda, a la pujada, tant com puguis, sense modificar la posició, no em vaig aquí baix, i baixo un flex. 2 més, puja en punta, a dalt, els colzes apreten el terra, canvies flex i l'última. Inspires, puges i exhala i ràpidament anem a canviar la posició. I pujo, inspiro, exhala, peu en flex. La cama que tens al terra deixa-la forta, mantenint sempre el peu en punta. 3 més, ins. I baixo, ex. Allarga, nota el quàdriceps de la cama que estàs pujant i també de la del terra. Una última, ins i ex. Val, perfecte. Des d'aquí, mitja volta i seguim amb la mateixa posició, però invertida, per fer l'esfinge, per estirar la zona abdominal. Segueixes recolzant colzes a sota de les espatlles, les mans planes al terra. Estira les cames i deixa-les separades a l'amplada de les teves 2 caderes. Des d'aquí apropes el pit, allà a l'extrem, al final de la colxoneta, mires la paret de davant
Intenta créixer amb la base del teu crani cap a dalt al sostre, mentre que els colzes fan tracció contra la colxoneta, com si volguessin anar direcció a les caderes. Recorda això, Colzes volen anar cap a les caderes, el pit vol anar a la paret de davant i el cap vol anar, la base del crani vol anar dalt al sostre. Val, perfecte, des d'aquí m'enfonso i prepares les mans al costat del pit, pressiona amb les mans contra la colxoneta i vaig a seure darrere dels talons. Estires els braços, allarga, deixes el cap al terra i em preparo per pujar en piràmide. Deixa les mans on les tens ara mateix. T'incorpores des d'aquí dalt, pensa cap a la piràmide, hem de tenir les mans una miqueta per davant de les espatlles. Prepara els ditets dels peus, faig força amb les mans contra el terra, separo genolls i vaig estirant les cames tot el que pugui, els genolls vaig estirant i porto el pes als talons i també a dalt al sacre. Mantén ara els braços llargs, si et costa molt pots fer-ho amb els genolls flexionats. Vull apropar el meu pit contra els genolls i allarga tot el que puguis. Aquí sí que m'interessaria que traguessis el sacre en fora. Aquí busca una anteversió, no busquis tenir la pelvis neutra, sinó una anteversió. Val, perfecte. Activa una miqueta més l'abdominal i fes passes petites amb els peus. Camina petit, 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 flexiona els genolls i puja amb l'esquena rodona, deixant que els braços caiguin pel seu propi pes. Tibes el maleït cap endins, el vull portar cap a dintre de les costelles i vés incorporant la columna, vèrtebra a vèrtebra, fins a acabar de col·locar el cap a dalt al coll. Vale, des d'aquí canvies, mirada endavant, rotació d'espatlles, queda't de peu, roda d'espatlles enrere, endavant i a dalt i canvia de darrere a endavant i a baix. Vale, deixa les espatlles neutres, amb la mirada davant, puges els braços a dalt al sostre i amb una exhalació els deixo caure pel seu propi pes. Una més, inspiro, puges, puges, puges i un cop a dalt, sospira, perfecte. Moltes gràcies. Tens la primera volta i et recomano que ho repeteixis 2 vegades més. Sí? Ens veiem a la pròxima sessió. Cuida't molt, cada vegada queda menys perquè tu i jo ens tornem a veure presencialment. Adéu!